Gaudim d'aquests paisatges de primavera aquest divendres que ens hem trobat en molts indrets de Catalunya. Jornada molt estable amb la presència d'aquests cúmuls vistos, per exemple, des del sector del Pla d'Estany o també cap a la comarca del Moianès. Hola, per tant, divendres amb temps bastant estable, però aquest dissabte s'espera un canvi innotable amb la situació meteorològica que després mirem d'explicar, però comencem primer amb les imatges del satèl·lit Meteosat per veure justament això, aquests cúmuls que els hi mostràvem amb les fotografies que ens hem trobat a punts del nord-est. També s'han format alguns núvols baixos cap al litoral, però hem trobat aquest dia estable i amb temperatures molt i molt suaus. Fins i tot cap a ponent ens hem trobat amb màximes fregant els 30 graus. Aquí tenen, però, un front bastant actiu que ens ha creuar la tarda vespre d'aquest dissabte i portarà precipitacions i tempestes que poden ser bastant generals i bastant generoses. Així doncs, canvi notable. Aquest dissabte encara al matí sí que seria aprofitable, especialment a les comarques del nord-est, on encara trobaríem clarianes, però es formaran bastants núvols baixos de matinada i durant el matí cap a la costa sud catalana, on aquí el cel estarà tapat i no descartem alguna roïna. I després també cap al sector occidental del Pirineu també es pot començar a ennuvolar i pot començar a caure alguna primera precipitació, però amb cotes de neu encara molt altes, d'uns 2.400 metres. Serà a partir de migdia, quan creixeran nuvolades, primer a punts de muntanya, especialment del Pirineu i Prepirineu i cap al prelitoral, i aquestes nuvolades podrien portar ja algun primer ruixat, però seria a partir del vespre, quan el gruix del front ens ha de creuar i pot portar aleshores i fins la nit de dissabte a diumenge precipitacions extenses generals que avançaran d'oest cap a est, localment amb tempestes i no descartem algunes calamarsades. Per tant, precaució en aquest sentit. I atenció també perquè al final del dia la cota de neu al Pirineu es situarà cap als 1.600 metres, però cap a l'extrem nord, cap a la Vall d'Aran, pot acabar nevant tan sols per damunt dels 1.000 metres. Això indica aquest clar descens de la temperatura. De fet, la mínima es donarà aquest dissabte al final del dia, especialment en aquests punts del Pirineu, del nord de Catalunya. La temperatura, en canvi, a la resta cap al migdia pot baixar una miqueta, però encara trobarem ambient bastant suau. I aquí tenim aquest avís d'intensitat de pluja, ja que amb tots aquests indrets al llarg de la tarda d'aquest dissabte les tempestes en tan sols mitja hora poden arribar a descarregar més de 20 litres per metre quadrat. I també compta perquè les ventades es reforcen cap a l'Ebre al final del dia i es podrien arribar a superar també aquí els 100 km per hora. I diumenge, doncs, començaríem el dia parlant de nevades per damunt tan sols dels 800 metres a la Vall d'Aran. Ràpidament, però, la cota de neu pujaria en aquest sector del Pirineu. Restes de núvols cap al nord-est diumenge, en principi sense precipitació i temperatura clarament més baixa. L'ambient serà fresc per ser mitjans del mes de maig i la setmana vinent la començarem encara amb núvols cap al Pirineu, amb algun ruixat i temperatures que es van recuperant especialment durant el centre del dia. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.